Del 9 al 30 de maig torna Experiència de Periodista, un cicle de xerrades i conferències amb primers espaces del món del periodisme i la comunicació, organitzat per la demarcació de Tarragona del Col·legi de Periodistes de Catalunya, arriba enguany a la seva 15a edició. Per parlar de tot això i de més, tenim el president tarragoní del Col·legi de Periodistes, l'Esteve Giral, al qual saludem. Esteve, bona tarda, president. President, president. Què tal? Què tal? M'ha encantat la cançó, eh? M'ha encantat la cançó. Escolta, soy periodista. Sí. Ja me la baixaré, perquè és d'aquelles cançons que, mira, són diferents. M'ha agradat molt. I això de president sona molt gruixut. Millor company d'ofici, de passió. I ja està. Esteve, què heu après durant tots aquests anys d'experiència de periodista? Mira, una de les coses que jo almenys personalment he après, i crec que potser l'experiència de periodistes ha portat al llarg de tots aquests anys, és que la majoria de vegades, i en això vosaltres també en sabeu moltíssim, la majoria de vegades la vocació és el que mou l'ofici de periodista. És a dir, les ganes de comunicar, les ganes d'explicar, les ganes de saber, les ganes de fotre el nas on moltes vegades hi ha gent que no té ganes de que hi posis el nas, les ganes de fer preguntes incòmodes, perquè abans repassava, per exemple, les declaracions d'ahir, després del partit del PSG i el Borussia, i a la que hi havia una pregunta incòmoda, fugida d'estudi o fins i tot estirabot i reprimenda el periodista que feia la pregunta. Per tant, això segurament ho hem après, que tot plegat moltes vegades sorgeix de la vocació, una vocació que molts cops comença quan érem nanos o quan eren molt joves els periodistes que ens venen a explicar la seva experiència. És que tu eres muy malo, els periodistes són muy malos. Amb quin objectiu va néixer l'experiència periodista? Mira, jo crec que va néixer amb uns objectius que encara es mantenen perfectament vigents i que jo podria resumir-te en que tenim moltes ganes de que periodistes interessants d'aquí d'allà i de prop i de lluny, eh? Vull dir, no cal que siguin sempre periodistes d'àmbit estatal o d'àmbit nacional. Però jo crec que el que volíem és que periodistes destacats expliquessin allò que han viscut, sobretot amb un triple objectiu, podríem dir. D'una banda, generar més vocacions, i no és que anem aquí a fer com una mena de missió evangelista, però generar vocacions en el sentit que moltes vegades una periodista jove o una persona jove que encara potser està fent batxillerat i no sap cap a on tirar, doncs que pugui escoltar l'experiència d'un periodista potent i que pugui pensar, doncs mira, aquesta feina, aquest ofici és el que a mi m'agradaria fer, o mira, aquest ofici que jo creia que podria fer és el que vull fer, perquè escoltant aquesta passió, escoltant aquestes vivències, escoltant aquestes ganes d'informar, de fer periodisme de qualitat, de descobrir també moltes vegades casos doncs que la societat no coneix i que hauria de conèixer, doncs això, generar vocacions. De l'altra, el que volem també és dignificar la nostra professió en temps cada cop pitjors per la nostra... Perdó, eh? Comès un error de principiant, que és no desconnectar el telèfon mòbil durant una entrevista. Ja em perdonareu. Mira, sempre estàs a temps de fer el brètol. Doncs això, que les experiències de grans periodistes serveixin per dignificar el nostre ofici. I deia, no estem en bons moments, no. Era de fake news, era de desprestigi, era d'utilització barroera dels mitjans de comunicació. Ho hem viscut recentment en múltiples casos, no cal anar massa lluny, doncs d'això, dignificar. I lligat amb dignificar, el que hem intentat també durant tots aquests anys és connectar amb una nova generació de periodistes perquè s'apropin al Col·legi de Periodistes, perquè s'apropin a altres periodistes, potser una miqueta més, no gaire més, una miqueta més veterans en l'àmbit de la trobada de l'experiència de periodistes, que a més ja ho sabeu, des de l'any passat ho fem a la Sala Fira de Tarragona, a les 8 del vespre, en un àmbit, diguéssim, més desenfadat, més de després de treballar, pots fer una cervesa, una Coca-Cola, una aigua, el que et vingui de gust, i a més parlar de periodisme. Exacte, Esteve, perquè, clar, jo en aquest cas vaig anar a aquestes experiències de periodista com a estudiant i també ara veig que hi ha aquesta reconcepció, no?, amb la Sala Zero, com va funcionar l'any passat i també alhora, doncs, remarcar, no?, aquesta xarxa que es pot generar, aquest
format, no? També més distès. Va anar molt bé, va anar molt bé. Era el primer any, sempre quan estrenes un format tens dubtes, no? Igual que quan estrenes formats en un programa de ràdio o en un programa de televisió o decideixes inventar-te una secció a no sé quin mitjà. Teníem dubtes de saber com aniria, perquè l'antiga audiència de Tarragona, en un format més seriós, més de conferència, tot i que també era una xerrada, una conversa com la que fem aquí a l'Acero, doncs volíem saber com anava. I va anar molt bé, va anar molt bé, va venir molta gent, va venir un perfil de periodista més jove, va haver-hi un ambient molt distès, molta gent es va quedar després, que és el que volíem, molta gent després de l'Acero doncs va tenir ganes després d'anar fent estapes i d'anar a sopar amb algun company o alguna companya també periodista. I els periodistes que van venir a explicar la seva experiència doncs es van sentir també molt còmodes. Jo crec que va ser un èxit total i faré fàcil el titular i escombraré cap a casa, però crec que va anar molt bé, objectivament va anar molt bé i per això hem volgut repetir el format. I demà comenceu, ostres, amb un pes d'allò, pes pesant, eh? El Gavizà, que dius tu, Déu-n'hi-do, què més passarà per la Sala Cero? Mira, amb això de l'experiència sempre hem intentat, hem buscat que hi hagi diversitat de perfils. I ho dius, pes pesant, Olga Bizo, una periodista de sobres coneguda, presentadora també televisiva, que això sempre et dona un altaveu i un aparador més gran, i segur que vindrà molta gent perquè l'Olga Bizo és sobradament coneguda. Però hem buscat també el perfil de periodista més jove i periodista més vinculada al món de l'humor. I, per exemple, tindrem a l'Anna Polo el dijous següent, no l'altre, el dijous 23 de maig, hi haurà l'Anna Polo, que és periodista i humorista, i que és un altre format de periodista i de programa i de continguts. I va una mica en la línia del que vam intentar la temporada passada també amb el Gerard Romero, ja el coneixeu, de Gigantes, de buscar aquestes noves maneres també de comunicar i de fer periodisme, perquè al final també acaben fent moltes vegades periodisme, tot i que també comuniquen, fan entreteniment, fan oci, etc. La setmana després de l'Olga Bizo sí que tenim un periodista més clàssic, podríem dir-ho, l'Albert Om, ja el coneixeu de sobres, periodista i presentador de televisió i també de ràdio, i també escriu al diari Ara. Ara està en una època més tranquil·la, l'Albert, tinc la sort de conèixer-lo bastant, perquè ens vam conèixer a RAC1, al programa Islàndia, i ha tingut doncs, les ganes de venir a explicar la seva experiència. I acabarem amb un gran fotoperiodista, que també els últims anys hem intentat que a banda de periodistes vinguin fotoperiodistes, i en aquest cas vindrà el Samuel Aran el 30 de maig, que és un artista visual i de fotografia i vídeo. Us recomano molt totes i cada una, perquè són molt diverses, perquè són maneres diferents d'entendre el periodisme i perquè en això del fotoperiodisme compta que la temporada passada va ser una de les millors xerrades. La del fotoperiodista que va venir a explicar doncs, les seves experiències va ser un fotoperiodista que ha estat a Mundials, a Jocs Olímpics, a Olimpiades, campionats del món del atletisme, etc. En Ramos, que ens va fer una lliçó magistral del que és ser fotoperiodista avui en dia. I, a més, aquestes xerrades estaran conduïdes per periodistes del territori, grans periodistes, i també l'Arnau Martínez. Que... Hem escombrat cap a casa, també, no? Per tant, hem de deixar espai per tothom. Arnau Martínez, ja sé que el coneixeu bé. Mira, hem volgut també donar joc amb les presentacions, que siguin també diferents perfils de periodistes, uns una mica més grans, com pugui ser el meu cas, periodistes més joves. Jo diria que hi ha tres dècades representades en els presentadors d'aquesta experiència de periodistes, que al final no us penseu que us vindran a fotre el rotllo, són converses, no serà massa llarg, podreu fer totes les preguntes que vulgueu, podreu quedar-vos després també a dialogar i a conversar amb el periodista que hagi vingut, perquè normalment no venen mai empreses i es queden una bona estona, per tant, també és una bona oportunitat per a aquells que volen fer allò una foto, un selfie, emportar-se... La signatura seria massa antic, no? Ja, això de signar ja no es deu portar massa. Però, bueno, a vegades un porta un llibre o el que sigui, li fa gràcia també que li signi. No, però un bon record sempre és important tenir-lo. I bé, Esteve, aprofitant que et tenim aquí a Carrer Major, també et volíem preguntar una mica per l'estat de salut del periodisme d'aquí del Camp de Tarragona, de casa nostra. Què n'opines? Està en un bon estat de salut o ha de millorar encara? És una pregunta complexa.
però nosaltres fa molt de temps des del Col·legi de Periodistes que no amaguem pas i no amaguem el cap sota l'ala, no és el nostre estil, ni el meu, ni els dels companys i companyes de junta del Col·legi aquí a Tarragona, que la professió no passa per un bon moment, que som víctimes i molt de la precarietat, que hi ha molts periodistes joves que ho estan passant malament perquè tenen sous molt escassos que amb prou feines els permeten arribar a final de mes, perquè han de compaginar diferents feines, perquè a vegades estan en mitjans amb molts pocs recursos, el que els obliga doncs, a multiplicar-se i a no fer la feina també com voldrien. Per tant, no és un bon moment, però com que jo personalment sóc sempre d'intentar veure el got mig ple, doncs crec que també és un moment carregat d'oportunitats. També vivim en una època de crisi i, per tant, de canvi i d'aparició de nous formats, com passa quan vaig a les facultats a intentar parlar amb els periodistes del futur. Doncs sempre els dic, és un moment complicat per la nostra professió. Jo crec que no hi ha hagut mai èpoques ni etapes massa fàcils, però també és un moment en què permet que un periodista, si té ganes, pugui fer moltes coses diferents i les pugui fer sense esperar a vegades la trucada d'aquell mitjà de comunicació o aquella oportunitat. Tu pots inventar tu mateix creant molts de continguts, no cal que us diguin la multiplicitat de formats i d'oportunitats que ens ofereix avui en dia el món digital. I ara que estem en plena època d'eleccions, aquestes eleccions del 12M, s'han vist també cosetes molt interessants en el món del periodisme, rodes de premsa sense preguntes, candidats amb plasmes, coses així. És tot tan divertit, no, Esteve? Estem en una època, i ho deia al principi, en què segurament molesta i molt aquella pregunta incòmoda, segurament molesta i molt obrir-te a tota mena de preguntes sense que estiguin pactades, que és el més normal del món i és el que seguim reivindicant des de l'ofici, des de la professió i no cal dir-ho des del Col·legi de Periodistes. Però hi ha tanta por, hi ha tantes ganes de controlar el missatge, hi ha tantes ganes de manipular, d'influir en el resultat, per exemple, d'unes eleccions. Ho podem viure aquí amb rodes de premsa a Catalunya o arreu de l'Estat, però només cal que mirem el que ha estat passant i segueix passant als Estats Units, Brasil, molts dels països europeus, què està passant amb l'auge de l'ultradreta, què passa amb tot el món de les fake news, què passa amb les xarxes socials. Vaja, és infinit. Però, i aquí segurament repetiré un discurs que ja haureu sentit una pila de vegades, justament en aquest moment d'intoxicació màxima, de voler controlar tant el missatge, de voler interferir tant en la nostra feina i en el nostre ofici, en la llibertat d'informar i d'explicar allò que passa, doncs el periodisme ben fet, el periodisme rigorós, doncs té més sentit que mai, perquè és el gran filtre. A la facultat estudiàvem, els que ja en tenim més de 40, fa dues dècades, allò de que érem garants del que passa, de l'actualitat, que havíem de fer com una mena de salvaguarda, doncs ara, en versió actualitzada, doncs hem de seguir fent això i segurament multiplicat per 2, per 3 o per 4. Aleix, demà tenim programa especial des de la plaça del Prim, sí, amb motiu del trapezi. M'ha convidat l'Aleix a passar la tarda a Reus, li he dit que sí. Home, sempre és un bon lloc, Reus, i el trapezi, vaja, un tros de fira. Avui al migdia n'informàvem també a RAC1. I escolta'm, Aleix, després, quan acabem, podem a les 6 podem agafar el cotxe i anar cap a Tarragona a prendre'ns una cervesa a la Sala Cero. No, esteu convidats, La primera cervesa la teniu pagada, si en voleu fer més d'una ja serà cosa vostra. I a mi m'encantaria veure-us i veure tots els oients que tinguin ganes de parlar, de reflexionar, de pensar sobre això d'explicar coses, que al final el que fem és explicar històries i vosaltres en sabeu un munt d'explicar històries i d'allò que passa. Que el periodisme és gran, es faci on es faci, sempre ho reivindico i vosaltres feu un gran periodisme de proximitat. Us vull donar també l'enhorabona i animar-vos a seguir fent aquesta feinada que feu cada tarda. Gràcies, Presi, sí, company. Gràcies, company. Una abraçada. Ens veiem demà, si Déu vol. Que vagi bé. Una abraçada, Esteve Giral. Gràcies. Adéu, salut.